Molt bon dia a totes i a tots i moltes gràcies per assistir a aquesta roda de premsa de presentació de la 24a edició, 24a edició dels Premis Pobles, impulsats per la revista Poble, el mitjà de comunicació de la nostra ciutat, un mitjà arrelat a la nostra ciutat, també a la nostra història. Uns premis que, com saben tots vostès, porten celebrant-se en el marc de les festes fundacionals de la nostra ciutat, que tindran lloc el proper mes de febrer i que enguany precisament són unes festes molt importants perquè celebrem el 750 aniversari de la fundació de la ciutat de Vila-real. Així entre nosaltres tenim el director de la revista i director de l'esdeveniment dels Premis Pobles, Juanjo Clemente, que a continuació ens donarà a conèixer els premis d'aquesta 24a edició d'aquests premis. Per descomptat, també volem informar-vos d'aquest espectacle, de l'acte que es portarà a terme el pròxim divendres 9 de febrer a les 20 hores a l'Auditori Municipal Músic Rafael Beltrán Moner. Un acte que ja s'ha convertit en tot un referent cultural, un acte en el que estan presents les nostres tradicions, la nostra identitat i les nostres arrels i que comptarà aquest any, entre d'altres, amb la participació del grup de dolçainers i tabaleters El Trull de Vila-real, el grup de danses El Roser i la Coral Sant Jaume. També comptarem amb la música de Carles i Albert Bellmunt, acompanyament d'Irina Soriano i Gabriel Bonet, amb la dansa de Balma Cabedo i la recuperació d'obres que en aquesta edició ens transporta fins al duo de Mani i Dani Sar del Dragón de Fuego, una òpera dels anys 20 del mestre Goterris, de la qual ens parlarà a continuació Borja Muñoz. Cal recordar, com tots saben, que els Premis Poble fa ara 24 anys començaven una gran tasca de recuperació dels nostres costums i de l'aposta de les nostres tradicions. Començava així el lliurament d'uns guardons estimats, uns guardons en els que el nostre mitjà local s'esforça cada any per a que ficar en valor la figura d'entitats i la figura de persones il·lustres de la nostra ciutat i que s'han convertit també en una cita obligada dins de les festes fundacionals de la nostra ciutat. Ja fa més de 2 dècades, així que de la mà dels Premis Poble, Vila-real obrí les portes al reconeixement de persones i entitats que destaquen o han destacat pels seus afers i per la seva implicació en la nostra ciutat. És aquest, els Premis Pobles, un moment en el del reconeixement per part de tots, en un moment en què sempre ha estat envoltat de cultura, de tradició, de nostàlgia i que s'ha convertit, com deia abans, en tot un espectacle cultural. Dins d'aquest marc, d'aquest acte i d'aquest esdeveniment, també cal destacar la recuperació de peces del nostre patrimoni musical i cultural i ahir serà on els nostres companys Héctor Chabrera i Borja Muñoz ens comentaran l'aposta d'aquest any per recuperar, com deia, aquesta òpera del mestre Goterris i que ha estat un gran treball que ara ens contaran. Cal recordar així doncs que en edicions anteriors s'ha recuperat el ball de plaça, el mercat del meu poble, les cançons i jocs populars infantils i de carrer, la versió original de l'himne a Vila-real, entre d'altres moltes. Així que ara jo donaré la paraula a Héctor Chabrera, el coordinador d'aquesta actuació musical de la recuperació d'aquesta obra, que a continuació ell mateix donarà pas a Borja Muñoz, així tots representats també juntament amb Anna Pitar de Supramúsica, que també hi participarà en aquest treball. Hola a tothom. Bé, com a acte especial, aquesta vegada anem a recuperar el duo de Mani Sar i Dani Sar i de Mami, del Dragón de Fuego. És una òpera dels anys 20 del mestre José Goterris San Miguel, adaptada pel poeta Francisco Moreno i amb els arranjaments actuals de Rafael Beltrán i Borja Muñoz. Anem a comptar com a músics per a poder transmetre aquesta herència musical que ens deixen a l'Associació Cultural Supramúsica. Tenim així a Anna Pitar com a representant i com a artistes anem a comptar amb la soprano Marian Torres, el barítono Fran García,
I després, com a música de cambra, tenim a la flauta Natalia Lapuerta, als violins Alberto Cabedo i Héctor Goterris, a la viola Anna Piquer i al violoncel Anna Pitarch. I sense més, dono el pas a Borja per a que expliqui un poc les característiques d'aquesta òpera i per què és tan important per al poble. Bon dia a totes i a tots. Com han comentat Noelia i ara Héctor, esta recuperació del Dragón de Fuego, que va ser prou especial i que compta amb uns participants, amb uns músics i uns cantants de primer nivell, és molt important i segueix aquesta línia que els Premis Poble van començar ja fa uns anys de recuperar el nostre patrimoni local més important. Es tracta de l'obra compositiva, l'obra musical més important del mestre Goterris, del catàleg del mestre Goterris. Quasi 10 anys li van ocupar la seva composició, juntament amb el poeta local Francisco Moreno, que són també el duo creatiu que van signar l'himne a Vila-real, amb què se tanca també aquesta gala dels Premis Poble, i suposa una posada en valor d'esta obra tan important, la versió definitiva de la qual justament l'any que ve, 2025, complirà els 100 anys, complirà el centenari, i que continua dins dels caixons esperant a actes com aquests que comencen a permetre'ns escoltar com sona aquesta música tan interessant i tan important per al patrimoni musical dels vilarealencs i les vilarealenques. Sí que és un acte molt especial que de segur que tots aquests músics que Héctor ha anomenat ens faran vibrar i posaran en valor aquest tresor que és de tots nosaltres. A continuació ja Juanjo Clemente ens acabarà de donar detalls sobre la gala. Gràcies, Borja. Des de fa 24 anys, la Gala Cultural dels Premis Poble, conforme hem comentat, es distingeix per retre homenatge a la nostra gent i per la recuperació, posta en escena d'espectacles i peces musicals dels nostres artistes. Tots els anys hem recuperat la nostra tradició i hem distingit a vilarelencs, vilarelenques i entitats. Enguany, els guardonats són Junta Central Setmana Santa Vila-real. Des de fa ara 50 anys, treballa de forma conjunta i coordinada amb les confraries i germantats per a potenciar les celebracions religioses i les desfilades processionals, així com per assolir una Setmana Santa més arrelada i cohesionada. Amb 5 dècades d'esforç constant, ha impulsat, incrementat i revitalitzat les activitats, la participació i ha donat a conèixer amb responsabilitat, unió i treball una Setmana Santa declarada en l'actualitat d'interès turístic autonòmic. L'altre guardonat és Sergio Caballero Ibáñez, per la seva magnífica trajectòria convertint-se en l'actor valencià més reconegut i internacional dels nostres temps del panorama teatral, de cinema i de televisió. La seva passió, constància i professionalitat, junt amb la seva qualitat artística i humana, el situa com a un dels millors intèrprets. Destaca sempre per la seva actitud i aptitud, sent un exemple constant per a jóvens i també per a futurs artistes. S'ha convertit en un esplèndid ambaixador portant el nom de Vila-real per tots els llocs sense oblidar mai les seues arrels i les seues tradicions. Fundació José Soriano Ramos, per ajudar a construir una societat millor mitjançant una acció que procura el bé de les persones de manera desinteressada. Una entitat filantròpica, sensible, pròxima i real, per abanderar projectes culturals educatius amb fins solidaris i mecenatges, per crear la Càtedra d'Activitat Física i Oncològica, que centra el seu objectiu en la millora de la vida dels pacients oncològics, pels 5 projectes dedicats a pacients diagnosticats de tota la província de càncer de pròstata, càncer abdominopèlvica i càncer de pulmó i 2 d'ells de càncer de mama. Per tant,
els guardonats de la 24 edició dels Premis Poble, el pròxim 9 de febrer a les 20 hores a l'Auditori, són Junta Central Setmana Santa Vila-real, Sergio Caballero Ibáñez i Fundació José Soriano Ramos. Els invitem a una programació on valorem, gaudim, recuperem i viurem el millor vilarealisme amb tota la societat local, amb tots vostès. Els esperem el divendres 9 de febrer. Moltes gràcies. Regidora. Doncs bé, per concloure, moltes gràcies, Juanjo Clemente, director de la revista Poble, a tu i a tot el teu equip, per tot aquest treball que veniu fent durant més de 24 anys, com tu vas dir, en aquests premis i també en el treball diari que feu amb el vostre mitjà de comunicació. Des d'ací felicitar als guardonats, a la Junta Central de Setmana Santa, a Sergio Caballero i a la Fundació José Soriano, en nom de l'Ajuntament de Vila-real i en nom de tota la ciutadania. Agrair l'elecció dels premiats, persones i entitats que fiquen en valor el nom de la nostra ciutat, així que res més, com bé ha dit Juanjo Clemente, convidar-los a tots a la cita del pròxim 9 de febrer, a gaudir d'un acte on la nostra cultura i les nostres tradicions estaran ben presents i bé, des d'ací, aprofitant que avui és encara 8 de gener, desitjar-los a totes i a tots un molt bon any. Moltes gràcies.